Avui, 28 d'abril, hem tornat a obrir el mercat de Plaça Major amb 20 parades d'alimentació i productes higiènics i amb totes les mesures de seguretat que hem establert estem molt satisfets de com s'està desenvolupant tot el matí. Tant marxants com clientela, tothom ho està complint escrupolosament i per tant es pot dir que el primer dia de reobertura de mercats en podem fer un bon balanç. Ara veurem dissabte que ve que tindrem unes quantes parades més, les del passeig també vindran aquí a plaça i diumenge al passeig de la Generalitat també les distribuirem estratègicament i amb totes les mesures per poder obrir també el mercat del passeig de la Generalitat. Merci, igualment.